Què fas tu aquí? Demà Tots també dos, apareixen els ruixats de neu al Pirineu, mira-te'ls. algun ruixat també a les Que Terres, bellos. dimecres no, però dijous, divendres tornen els ruixats, és a dir, que serà una setmana amb més moviment meteorològic. Vols gaudir de la dutxa a la temperatura perfecta? Deixa enrere els matins que et costa trobar la temperatura ideal. S'ha acabat cremar-te quan algú el treu en l'aixeta. Canvia les teves aixetes de dutxa per un termòstat Grohe i guanya el màxim confort i seguretat. Els termòstats Grohe regulen la temperatura a l'instant i la mantenen constant durant tota la dutxa. Comença el dia amb Grohe i notaràs la diferència. Consulta el teu distribuïdor més proper a grohe.es o visita el nostre showroom a l'avinguda de Sarrià 106 de Barcelona. Amb Mònica Terribas, al matí de Catalunya Ràdio. Que Amada Colau, amb l'alcaldessa de Barcelona, parlarem de les negociacions del govern d'Espanya, perquè evidentment en Comú Podem hi té un paper fonamental. En clau política, si la setmana passada va ser la de l'encàrrec Cabreiro, recordeu a Pedro Sánchez perquè intentés formar govern. Aquesta ha de ser la setmana de les propostes de Pedro Sánchez perquè algú li doni suport. El PSOE pressiona Podem perquè retiri el seu veto a negociar amb Pedro Sánchez, mentre que aquest segueixi parlant amb Ciutadans. El número 2 del PSOE, César Ruena, avisa que el veto conduce directamente a que siga gobernando Rajoy. Hay que ceder. Escolta, ja està bé, què feu Para aquí? que haya un cambio Ah, ja està clar. I el que deies, Pedro Sánchez És que veig si m'ho venen a demanar així. Els partits amb qui vol sumar propostes concretes de programes sobre les quals negociar. Mentrestant, el PP fa números. Hasta en 17 ocasiones Pedro Sánchez ha dicho que no quiere dialogar con el Partido Popular. Maria Dolores de Cospedal, Vinga, lamenta va. que els socialistes prefereixin parlar amb partits independentistes que no pas amb ells. Parlarem d'aquesta situació política a Espanya, a Catalunya, a Barcelona, de moltes altres coses a partir de 2:15 amb l'alcaldessa de Colau, d'aquí res 10 minuts, en una entrevista que recordeu, podeu seguir en vídeo a canal.cat. Colau, que per cert, també ha opinat sobre una de les polèmiques del cap de setmana. Sí, la dels titellaires empresonats